Ahir va ser Piqué i avui ha estat Sergi Roberto qui ha ampliat el contracte amb el Barça. El club es vol assegurar la continuïtat de les peces importants de l'equip. Quim. Sí, igual que Piqué, Sergi Roberto serà blaugrana almenys fins a l'any 2022. Més enllà de la durada dels contractes, l'obsessió del club és blindar la plantilla per evitar possibles temptacions. La marxa de Neymar encara cou i per això totes les operacions que s'han fet des de l'estiu han anat encaminades a que no es repeteixi la història. Només cal mirar les clàusules de rescisió. La de Piqué i Sergi Roberto, els últims de renovar, és de 500 milions d'euros, ara mateix inassumible. La més alta és la de Leo Messi, que va ampliar contracte fa 2 mesos. Qui vulgui l'argentí haurà de pagar 700 milions. Per últim, Coutinho i Dembélé també tenen un preu prohibitiu, 400 milions. El pròxim a passar pel despatx serà Umtiti. Qui ja no entra en els plans del club és Rafinha. El migcampista se'n va cedit a l'Inter fins a final de temporada. Si a l'estiu el conjunt italià se'l vol quedar, haurà de pagar 35 milions i 3 més en variables. L'Espanyol obre demà la jornada de Lliga. L'eufòria de la Copa queda aparcada per rebre el Sevilla. Una victòria permetria fer un salt de qualitat a la classificació.